La penya ciclista de l'UPB va ser creada fa 30 anys a iniciativa d'un grup de professors i alumnes i amb l'objectiu d'introduir un esport que no era massa cèlebre en el món universitari. Entonces, en aquell moment diguem, bueno, per què no la universitat no dona un avanç? No és es tan estrany perquè en l'estranger, en els Estats Units, ja eh, l'esport havia sigut molt important a nivell universitari, però així en, en Espanya no era el cas. Eh, i, I bueno, se feren varios intentos i, en un, i, i al final, en, en abril del 92, pues, pues, en, bueno, començarem a quedar i no hem parat. Actualment, unes 50 persones formen part de la penya i cada dissabte gaudeixen juntes de l'esport. Tenim ja un equip eh, màster que està competint, som de, de 20, pues, doncs hem passat ja a més de 50, eh, persones actives, i bé, bueno, pues la cosa, m'ho falta un poc, o millor, pues, la part femenina, que no sé per què no s'animen. No per a celebrar aquest 30è aniversari, els membres de la penya ciclista han fet un recorregut entre els tres campus de la universitat. Han eixit de València, han esmorzat a Gandia i han acabat al Coi, en total al voltant de 135 quilòmetres. Està molt bé, molt bé. De, de València a Gandia molt bé, sempre tranquil, i de Gandia al Coi, pues res, això no s'acaba mai tot costera, costera, costera. I després hi ha ja l'últim, l'alter, ja que et mata tots. I es enganya. I venen enganyats jo, per lo menos, i tot estan malaïnt. Tant que no... Bah, bufet, però bé. Per a formar part de la penya ciclista de la UPB, l'únic requisit és ser membre de la secció esportiva de la Universitat Politécnica de València i tindre ganes de pedalar.